Aquests que veiem aquí són equips adaptats per tal d'afavorir l'accés de les TIC per a persones amb discapacitat. La Fundació Televall de Ribes de Freser ha fet ús del servei de préstec que ofereix la Direcció General de Telecomunicacions i Societat de la Informació. Coneixem ara com ha anat l'experiència. El que volíem era donar continuïtat a les activitats que ja teníem, ja havíem engegat des de fa 2 anys en residències d'avis a Ribes de Freser i a Ripoll. Això era un projecte anterior, però amb el qual vam entrar en el món de l'accessibilitat a través de temes, sobretot web, però vam això, també treballar molt amb la gent gran. I vam pensar que realment amb la gent gran les problemàtiques que algunes ajudes tècniques d'aquest tipus poden venir a resoldre, doncs existeixen, que per tant era bo poder disposar del material, de tot aquest repertori de material que, del préstec, per poder anar assajant estratègies d'accessibilitat. Recordem que aquest és un servei de préstec que s'ofereix a través de l'oficina tècnica de la xarxa Puntic. En aquesta ocasió s'han fet servir diferents tipus d'aparells i perifèrics, així com els seus suports que afavoreixen l'ús d'equips informàtics per persones amb algun tipus de discapacitat i que també es poden fer servir, en alguns casos, per altres col·lectius com ara nens o gent gran. Aquests que veurem tot seguit han estat els més utilitzats. Sobretot aquests aparells, o sigui, el que seria tot el tema dels ratolins, el joystick aquest, és el que ha tingut més èxit. Aquest és el que ha tingut més èxit per la seva facilitat. També el trackball aquest gran, el trackball més normal o amb la bola més petita, també ha tingut èxit, però no tant. Potser serien els dos aparells que més èxit han tingut. I el tema del teclat també és important, perquè és fàcil que per tremolors o per problemàtic, o sigui, per falta de destresa, doncs piquin dues tecles alhora. Per tant, aquest del cobertor, el teclat amb el cobertor, el que permet és a poc anar tocant cada tecla. Doncs el col·lectiu de persones que ha participat més han estat aquelles persones o bé residents a la residència de gent gran, en els pisos assistits, totes dues disposen de pisos assistits, o bé persones grans que utilitzen els serveis del centre de dia. És allà on, diguem, hi ha un puntic, es va crear un petit puntic, 3-4 ordinadors, a cada una de les dues residències i ha estat amb aquest equipament amb el que han estat provant aquestes setmanes. La major part tenen més de 80 anys o hi ha alguna persona menor de 80 anys però amb una problemàtica, diguem-ne, física o una malaltia associada que la fa això, usuària del centre de dia, ja sigui per medicació o ja sigui per evitar soledat. Després d'aquesta experiència amb els equips adaptats, quina valoració en feu d'aquest servei de préstec? Llavors, per tant, jo penso que en aquest sentit doncs, és un èxit perquè ha permès mostrar doncs, un repertori molt ampli d'ajudes tècniques per veure que realment doncs, aquestes activitats TIC estan a l'abast de, en aquest cas, de la gent gran. I de gent gran que no necessàriament tenia cap gran experiència al voltant de les noves tecnologies, sinó que tot just, doncs, bueno, era una cosa recent, no? I jo penso que sí, que ha estat un èxit i que ens ha servit també per convèncer una mica més a les residències de gent gran de que val la pena fer activitats de noves tecnologies i que aquestes reporten beneficis pels usuaris. Eines que pretenen afavorir l'accés a les TIC per a tothom i, si és possible, que ens ajudin a aconseguir un món sense barreres.